Hola, audiència, com esteu? Benvinguts al quiz del Clàssic. Benvinguts al quiz del Barça. En línia Marc Marvà. I avui amb nosaltres una de les veus més reconegudes de la ràdio espanyola. S'enfronta al nostre quiz el periodista de la cadena COPE, Paco González. Hola Marc, hola a todos. Ganas de clásico toda la del mundo, pero memoria, ya te digo yo, que horrible. No sé qué he comido hoy, o sea, imagínate. Tranquil, que t'ho posarem fàcil. Benvingut al nostre qüestionari, Paco. Som-hi, comencem amb la primera pregunta. Quina és la golejada més gran que ha aconseguit el Madrid al Camp Nou? Uy, va, ¿cuál fue? No lo sé. Joder. Ni idea. Yo creo que no he visto al Madrid golear en el Camp Nou. Yo creo que he visto 1-3 y 0-2 o algo así. Ai, que comencem malament. Fixa't, la major golejada de la història del Madrid al Camp Nou va ser la temporada 1962-63 i va ser amb hat-trick de Puskás i gols de Gento i Di Stéfano. Como se suele decir, no se conocían mis padres todavía, o sea que estoy exculpado. Va, quedes exculpat. A canvi, però, hauràs d'encertar la segona. Ara anem a buscar un bon record del Barça. El 5-0 del Dream Team. Recordes qui va fer el 5è gol? No, me acuerdo de lo que le hizo Romario al Cortal. Te digo, la verdad, ese partido es lo que más me acuerdo. Claro que sí, campeón. Home, això sí que és inoblidable. El que no em crec és que no recordis el 5è gol d'Iván Iglesias. Ojo. ¿Pero qué dices? Sí, un centrocampista, bueno, honrado, podríamos decir, pero no especialmente una estrella, vamos. Fíjate la vuelta que da la vida. Les voltes que li has de donar al quiz, Paco, si vols acabar sortint victoriós. Vinga, va, prepara't per la tercera. Fes memòria i situa't el dia que li van llançar el cap de porc a Luis Figo. Va ser un empat a 0, però saps qui va ser l'àrbitre d'aquell partit? Sí, ¿quién se acercó allí? ¿Quién se acercó allí? Yo que se voy a decir uno, pero vamos, Uribe Velázquez no. No, home, no, era Medina Cantalejo. Medina Cantalejo, joder. ¿Otra vez? Mira, por ejemplo, lo tengo vinculado directamente a la fusión de Zidane con Materazzi en la final del Mundial. Poques coses dels àrbitres i poqueta memòria, Paco. Has de menjar més cues de pansa. Tot i això, moltes gràcies per afrontar el quiz del Barça i respondre a les preguntes del qüestionari de la TDP. De jugadores me acuerdo bastante más que de árbitros. Yo siento haber fallado en todas las preguntas. La próxima me mandas las preguntas, yo me hago sorprendido en antena y acierto alguna. Claro. I per acabar el quiz, una última pregunta dedicada en exclusiva als oients. Entre tots els participants regalarem una transmissió històrica de la TDP en suport DVD. Estigueu atents! Atenció! Qui és l'entrenador que ha aconseguit més victòries en un clàssic? A. Miguel Muñoz. B. Johan Cruyff. C. Pep Guardiola. A, B o C? Esperem la vostra resposta al Twitter de la TDP.